Bueno, bona nit a tots. Avui, dimarts, vos ha convocat perquè jo he arribat a un punt que no puc més. Estic mirant les coses i de setembre a ara la cosa ha canviat molt. Jo vos vull molt a tots, però això no pot continuar així. Això així. Xiquets, portem 6 mesos deixant-nos la pell. Portem 6 mesos deixant-nos la pell per este poble. Deixem que el caloret de les professors del Rosari i de l'Aurora vinguin a treballar amb nosaltres. Igual que les rifes, com el dia del 9 d'octubre. Sobretot, la cabalgata Reixos, que alguns disfrutarem més que altres. El llenazo, el pleno de la Casa de la Cultura. Recordem aquests moments de fantasia, aquests moments d'alegria. Molt bé, però tot això, per què? Ferran, tu, com a comptable, hauries saber millor que ningú dels que estem així que no tenim diners. Necessitem ajuda de Benifaió. I ara entre tots tenim que buscar idees per d'així a agost traure diners. Home, Quique! Explica'm tu a mi ara, Edgar i Òscar, què fan amb tu? Después del vídeo de la lotería se me ha puesto la fama. Y ahora he contratado a este y a este de seguridad. Bueno, xiquets, tenim que buscar solució per a aquesta desgràcia. President, desfiles ja deixem estar, ja està bé. Presi, jo crec que lo de desfiles ja està més que bé. I les rifes deixen-les estar, Xefede, i si fem un futbol humano? Estaria bé. Presi, jo estic hasta el sou, la veritat, sempre amb balustrats. Se calla! Això què és? Juan, estàs bé, Juan? Juan? Sí. He tingut un somni. Xicons, ja està clar. No ringueu més. Això està solucionat. Si heu desfilat i heu ballat, ara què és el que queda? Què és el que queda?